Hola, sóc en Jou, de Lloret. A casa faig jo de cuiner, a nivell aficionat. L'àvia Clotilde, la mare del meu pare, era d'Almeria i em va ensenyar a fer les migues. Les famoses migues, que a cada lloc els fan una mica diferent, eh? En un lloc hi posen farina d'aquesta blanca, altres sèmola de blat, pa sec, en fi, cadascú fa la seva. A casa em passa que els meus dos fills, els encanten aquestes migues, però no a tots els de casa els agraden les migues. I hi ha gent que no li fa gràcia això de menjar morcilles i xorissos amb massa oli, en fi. Bé, el problema és com puc fer migues i que en mengi tothom, o que més o menys els agradin a tothom i que no rondinin. Jo ho he resolt així. Migues amb verdures. Agafem el pa i el tallem a bocinets petits, quadradets. Jo he fet servir les tisores de la cuina, que va molt bé per tallar això. El primer pas és tallar unes quantes dents d'all, a gust de cadascú, com més alls, més gust d'all farà tot. Tallar també a trossets un carbassó i un parell de cebes, o un parell de cebes mitjanes o una ceba ben grossa. Tallar a trossets també mitja esvergínia i mig pebrot vermell, que siguin grossos, la meitat. Bé, i posem l'utensili que vulguem fer servir a fregir amb oli i posem els alls a dintre perquè l'oli vagi agafant el gust dels alls. No deixeu que els alls es cremin. Un cop els alls ja estan fets, barregeu totes les verdures que hem tallat abans, pebrot, l'esvergínia, tot plegat, i ho barregeu tot a dintre i ho aneu sofregint una mica. Procureu que quedi sofregit però que no quedi tot massa tou, que tingui una mica de cos, que quedi aquella consistència del confitat. Bé, un cop tenim el sofregit al seu punt, es tracta de barrejar-hi els bocinets de pa humits. Els hem tirat una miqueta d'aigua per sobre, que agafin una mica d'humitat, però que no quedin empapats. Penseu que si queden empapats costa molt després d'evaporar-ho tot i triga molt les migues a fer-se. Es tracta d'anar remenant i si veieu que està massa sec tot plegat podeu rectificar i afegir-hi aigua. Jo no ho he fet, però podria ser una bona idea, en lloc d'afegir-hi aigua, afegir-hi un brou de verdures, que ara tindria més gust el tema. I ara ve el més pesat de preparar aquest plat, que és remenar, remenar, remenar i anar esmicolant els trossos de pa i de les verdures fins a aconseguir que tot quedi sol i ben homogeni, amb aquest aspecte dauradet que tenen les migues. I ja està, mentre anem remenant, anem fent petits descansos i llavors anem tallant els acompanyaments, anem preparant els acompanyaments. Per als que siguin vegans o que no els agradi menjar morcilles i coses perquè tenen problemes de salut o no els agraden els olis i aquestes coses, doncs jo he preparat una mica de fruita i formatge, que pot estar bé. Pels més tradicionals, una mica de llom salpebrat, amb abundància, i hi poso també una mica de sal d'all, unes morcilles i uns xoricets de bona qualitat que anirem fregint en una paella a part. No hem de barrejar l'oli de fer aquest embotit amb les migues que estem coent a l'altra paella perquè llavors si no els que siguin vegans o els que tinguin problemes de colesterol aquestes coses no podrien menjar de les migues. Es tracta de fer les migues amb verdures sense aquests olis. Bé, un cop ja tot està a punt, s'ha de servir a la taula tot plegat i que cadascú agafi i vagi agafant a cullerades i es prepari el plat al seu gust. Els que cuideu el colesterol o que teniu més cura de la vostra salut o que us cuideu més amb el menjar i aquestes coses, podeu acompanyar les migues d'aquestes migues amb verdures amb el que us vingui de gust. Jo he posat fruita i formatge, però estic segur que qualsevol cosa hi quedaria bé. No conec gaire el món dels vegans i dels vegetarians, ja això ja em disculpareu. Aquestes migues, francament, tenen molt de sabor i casen molt bé en qualsevol cosa. I els més clàssics, ja ho sabeu, migues amb xoriço i morcilla ben regat de l'oli de fer-les i veureu que, malgrat ser unes migues amb verdures, tenen un sabor fantàstic i lliguen perfectament amb els trossos de tall que li anem posant. I ja està, no us talleu i proveu-les, ja m'ho direu. Són molt, molt, molt bones.